llibres voladors de Morris Lesmore. Anem a conèixer a Morris, val? De la seva mà anem a descobrir un lloc molt especial. Mireu, és Morris, val? Comença el llibre. Morris Lesmore estimava les paraules, estimava les històries, estimava els llibres. La seva vida era un llibre escrit per ell mateix, pàgina a pàgina. L'obria cada matí i escrivia sobre les seves alegries i tristeses, sobre tot el que li havia après i sobre tot el que havia desitjat. És Morris. I on està la gent? Però en tota història sempre sorgeix algun contratemps. Un dia el cel es va enfosquir i el vent començà a bufar. Que s'envolava tot. A bufar. A bufar. Mare meva, pobre Morris. I tot el que hi havia al voltant de Morris va quedar ben escampat. Fins i tot les paraules del seu llibre. Tota la seva vida se'n va volar. No sabia què fer ni cap a on anar. Així que començà a caminar amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. Llavors, una casualitat afortunada es va creuar pel seu camí, en lloc de mirar cap avall. Com acostumava a fer Morris Lesmore, a aixecar el cap, i va veure en el cel una noia encantadora que volava, portada per una animada colla de llibres voladors. I per què no vol llegir llibres? Morris es va preguntar si el seu llibre podria volar, però de cap manera podria fer-ho. L'única cosa que feia era caure a terra i fer un soroll molt trist. És el llibre de Morris. La noia que volava s'adonà que Morris tan sols necessitava una bona història. Així que li va enviar el seu conte preferit. El llibre era un xicot amable que li va demanar a Morris que el seguís. Mireu, el llibre li està dient a Morris: segueix-me, segueix-me. Com feia també el conillet Alicia, segueix-me, no? El llibre es va portar a un edifici extraordinari on semblava que feien viu molts altres llibres. Mireu, un edifici més antic que aquest, però que contenia moltes històries com aquesta. Morris hi va entrar lentament i descobrir el lloc més misteriós i acollidor que mai no havia vist. Entre l'aleteig de nombroses pàgines, Morris escoltava les converses tènues de 1000 històries diferents, com si cada llibre li xuxollegés, perdoneu que no m'he dit la paraula, una invitació a l'aventura. Què és? Val. Així tenim com els llibres estan contant les històries a Morris. Aleshores el seu nou amic va volar cap a ell i se li va posar al sobre del braç. L'amic de Morris és el llibre. Li va anar volant i se li posa a sobre del braç. Es va obrir amb l'esperança de ser llegit. De sobte la sala va prendre vida. I així és com va començar la vida de Morris entre els llibres. Morris a partir d'allí va decidir que com no tenia casa es va quedar a viure a la biblioteca. Es va quedar a viure allà, en companyia dels llibres. Morris tractava de mantenir els llibres seguint alguna mena d'ordre, però ells sempre es barrejaven. Les tragèdies necessitaven animar-se. Per això visitaven les comèdies. Les enciclopèdies, cansats de tants esdeveniments, es relaxaven amb els còmics i les novel·les. Al final, tot esdevenia un alegre desgavell. A Morris li encantava ocupar-se dels llibres, arreglava amb molta cura els que tenien les cobertes fràgils i desdoblegava les pàgines de la resta. Mireu a Morris ahí, completament captivat en el seu nou món, en el món de la biblioteca. De tant en tant, Morris s'endinsava en un llibre i desapareixia durant molts dies. Estava absorbit per les històries,
estava absorbit per la lectura. Mireu el que està passant. S'ho passa tan rebé llegint que mireu. És com anar a un parc temàtic, no? A Morris li agradava compartir els llibres amb els altres. A vegades era un llibre que tothom volia llegir i altres vegades trobava algun llibret solitari amb una història poc coneguda. Totes les històries són importants, va dir Morris. I tots els llibres li donaren la raó. Efectivament, perquè un autor, una persona, s'ha posat a escriure un llibre i tenia molt de goig en escriure'l i en compartir el que ell pensava. Mireu el que està fent Morris, ara. Compartir els Està llibres. compartint els llibres, clar que sí, perquè són de tots. A la nit, després que s'expliquessin les històries que s'havien d'explicar i que tothom anés al lloc que corresponia a la prestatgeria, el diccionari gros tenia la darrera paraula que es comença per la lletra Z, l'abecedari, l'última lletra de l'abecedari és la Z. Era llavors quan Morris Lesmore tornava a escriure el llibre. Escrivia sobre les seves alegries i tristeses, sobre tot el que havia après i tot el que havia desitjat. Mireu, Morris està sobre un llibre llegint, no? Però un llibre gran. Mireu, ja estem acabant. Els llibres van passar i també els mesos. Mireu, està passant el temps, el pas del temps. Mireu com Morris ja no és el jovenet que havíem vist volar, no? Veritat? Ja té un parar més lent. I els anys van passant, i més anys també. Morris havia viscut entre llibres tota la seva vida. Clar. I Morris Lesmore es va anar ajupint i rodant. Però els llibres no canviaven. Les històries continuaven iguals. Ara els seus vells amics el cuidaven de la mateixa manera que ells els havia cuidat abans. I cada nit es llegien a ells mateixos perquè Morris els escoltés. Compreneu? Els llibres es llegien a si mateixos per fer-li de camp al nostre amic Morris. Fins que un dia va escriure la seva darrera pàgina del seu llibre. Va aixecar el cap. I amb un sospir agredolç va dir: crec que ha arribat l'hora de seguir endavant. Havia arribat l'hora d'anar-se'n. Als llibres els va saber greu, però ho van entendre perquè és la vida. Morris es va posar el barret i va agafar el bastó. Abans de sortir es va girar i va somriure. Després s'acomiadà d'aquesta manera. Us portaré a tots aquí, va dir, i s'assenyalà el cor. Són els seus amics de tota la seva vida, Els llibres agitaren les pàgines per dir-li adeu. I Morris Lesmore va sortir volant. I mentre volava es va transformar en aquell jove que conegueren molts anys enrere. Els llibres es quedaven en silenci durant una estona i aleshores s'adonaren que Morris Lesmore s'havia descuidat una cosa. És el seu llibre, va dir el seu vell amic. I allà hi havia la història de Morris, totes les seves alegries i tristeses, tot el que havia après i tot el que havia desitjat. Aquest és el llibre de Morris, este llibre roig. En aquell moment els llibres escoltaven un petit soroll, expectants. A la porta hi havia una nena que mirava al seu voltant amb admiració. Aleshores va passar un fet fantàstic. El llibre de Morris Lesmore va volar cap a ella i es va obrir. La nena comença a llegir. I així acaba la nostra història, igual que va començar, amb un llibre que s'ha obrit. I conte, ja s'ha acabat. I el que va al seu culet, el tindrà? Molt bé.